Hola, en aquest tutorial veurem com clonar un curs Moodle, com fer un duplicat o una còpia d'un curs Moodle. Primer de tot hem d'iniciar la sessió dins de la plataforma Moodle amb les dades d'administrador i la contrasenya adient. Iniciem la sessió i dins de la sessió, en qualitat d'administrador, anem a Administració del lloc, cliquem a Cursos, Gestiona cursos i categories. Ara hem d'anar al curs que volem clonar. Anirem aquí a la carpeta de cursos d'alemany, al nivell A1, i faré la clonació d'aquest curs d'alemany A1 Momente. Per clonar aquest curs es pot fer directament des d'aquí, copia el curs, i hem de posar el nom nou. Aquí posem, ara posaré hem de posar les dades del curs alemany A1 i el cognom i el nom del profe, que serà el professor editor, el titular d'aquest curs. Bé, el nom curs del curs es posa aquí i després, molt important, hem de situar aquest curs dins de la categoria de cursos correcta. Hem d'obrir aquí i busquem la categoria del curs d'alemany. Estem aquí a alemany i la carpeta de cursos d'alemany A1. Bé, còpia i mostra. És molt important posar còpia i mostra. D'aquesta manera podem afegir immediatament el professor que serà editor d'aquest curs. Si aquest duplicat, aquest clon, es fa pel mateix professor, perquè vol tenir un curs semipresencial i un altre extensiu del mateix nivell, doncs es poden incloure les inscripcions dels rols de professor editor o professor no editor. Això és en cas de que sigui el mateix professor que vulgui tenir un duplicat del seu curs. Si és un altre professor, no cal. Còpia i mostra. I aquí ja veiem que comença el progrés de la còpia del curs. Està en alemany, ho sento, és el progrés de la còpia de curs. I aquí posa duplicat del curs, és el clon del curs. Aquí és la font inicial, és aquest curs, el que agafem com model, i el curs nou. La data, l'hora en què comencem, i ara està en procés de fer la còpia de seguretat. Aquest procés de fer la còpia de seguretat pot trigar una mica, entre 20 minuts i a vegades fins a 3 hores. Això va com va, s'ha de tenir paciència. Jo posaré en pausa i quan canvi l'estatus, l'estat, que després de la còpia de seguretat posarà restauració del curs. Faré stop i continuem quan acabi. Bé, la còpia de seguretat, el clon ja s'ha fet, però ara s'ha de restaurar. Aquí posa que s'està restaurant. I aviat sortirà aquí un panel i s'anirà posant en color verd a mesura que es vagi restaurant el curs. Torno a posar en pausa. Bé, ara ja surt que està acabat i posa el visto bueno. Això vol dir que ja està fet. Ara, si anem a administració, a cursos, gestiona cursos i categories, veurem que aquest curs ja està creat dins de la carpeta on es va col·locar, que és A1, i aquí tenim aquest curs ja creat. Ara hem d'anar aquí a edició del curs i hem d'afegir dins de participants, aquí està en alemany, aquí és el curs, els paràmetres, i dins de participants hem d'afegir el nom del professor, que serà professor titular. Posaré ara el meu nom.
I s'ha d'afegir el professor com professor editor del curs. Si no fem aquest pas, el professor editor no tindrà cap accés al seu curs. Es guarda i ara ja consto jo com professora editora d'aquest curs que s'acaba de clonar. I podem mirar el curs i aquí tenim ja el curs duplicat, que és un curs de A1 basat en el llibre Menschen, i aquí tenim el costat lateral també amb les taules de compleció activades. Bé, això seria l'explicació de com podem clonar un curs. El que també es pot fer és anar on posa més, reutilització del curs al final del tot, i aquí també tenim l'opció de duplicar, fer el duplicat del curs. Si posem duplicat del curs, anem també aquí el mateix i s'han de fer els mateixos passos. Posar el nom del curs, el professor, el nom curt, situar-lo dins de la carpeta correcta, de totes les carpetes i categories que tenim, i posar la duplicació del curs i ensenyar. Aquests són els dos camins. Per tant, podem accedir de la següent manera: cursos, gestiona cursos i categories, directament aquí al curs, agafem aquí el A1 d'alemany, podem fer el duplicat des d'aquí, copiar el curs, o podem entrar dins del curs i, com acabo d'explicar, anar a més, reutilització del curs, i aquí surten les opcions d'importar, fer còpia de seguretat, restaurar i fer un clon, duplicar el curs. D'acord? Això seria tot. Bé, i aquí acaba aquest tutorial sobre com clonar un curs Moodle dins de les tasques d'administrador de Moodle. Adeu, un salut.